Càlculs en els circuits elèctrics. Circuits amb diverses resistències. Imagineu que tenim un circuit com aquest, on hi ha una pila, un cable que transporta el corrent, una bombeta, un motor i un interruptor. Tot i que qualsevol element del circuit oferirà una petita o una gran resistència al pas dels electrons, depenent la seva conductivitat, per a simplificar els càlculs només tindrem en compte que els elements, com la bombeta i el motor, seran els que oferiran una resistència al pas del corrent. La resistència que oferirà el cable, l'interruptor i la pila serà negligible. El podem despreciar. Per tant, per a simplificar els càlculs, el que farem serà, si la resistència del motor li diem resistència 1 i la resistència a la bombeta resistència 2, és agrupar aquestes dues resistències en una sola. A aquest agrupament li direm resistència equivalent. Per a fer l'agrupament en una connexió en sèrie, sumarem la resistència 1 i la resistència 2. Per a fer aquest agrupament en una resistència en paral·lel, després veurem quina expressió ens queda. Fins aquí. Continuem.